Ni de bon tros els castellers de Vilafranca fluixen. Portem gairebé 3 hores i mitja de castells. I aquí els tenen intentant novament el 2 de 8 sense folre. I és que en el primer intent l'han vist bé. Certament ha estat un intent molt seriós. És a dir, que li han vist garanties de poder-lo carregar per primera vegada aquest segle i possiblement per primera vegada a la història, perquè no està gens clar que el segle passat s'hagués aconseguit aquest castell. Atenció, que això ja és un intent. El segon que podem veure en aquesta exhibició de Tots Sants. M'han tornat a veure clar, abans han desmuntat un peu amb els quarts col·locats. I ara ja podem veure el pis de quins. Vinga, ja esteu quiets, que va molt bé. Té molt bona mida ara, tant a segons com a terços. Vinga, va! Estan apuntats els dosos, lluiteu! I està pujant molt acompassat de braceta. Ràpid, Erika, ràpid! És el que està reclamant precisament el Francesc Moreno. Rapidesa. I tot una rebrincada ara, l'entrada de dosos, que l'han salvat molt bé. Dosos col·locats. De moment, terços i quarts estan treballant en molt bones condicions, que és el bàsic en aquest castell. Estan brandant una mica. A veure què passa quan es col·loqui la cotxadora i ja està. Apareu-me! I ara veurem si sona a temps d'encavalcar l'enxaneta. Apareu-me, que està bé! Està arribant molt lluny. Està a punt de passar. Ho poden fer, ho poden fer! Ja el tenen, sí senyor! Impressionants els castellers de Vilafranca, que com sempre han esperat al final per obsequiar-nos amb un castell que no s'havia vist mai aquest segle i que possiblement és la primera vegada que es veu en la història del món casteller. Ens han quedat sense paraules. Ha sigut impressionant.